Dia de llevats. Avui arreu de les illes un llevats que bufava en cops moderats, fins i tot en qualque cop fort, en aquest cas a Menorca, i això fa que les temperatures vagin pujant. En aquest moment són ben altes, amb un cel en conjunt mig ennigulat, però els núvols que són bastant prims. Bon dia, hem de parlar del dia d'avui. Acabam el gener amb temperatures realment altes per aquesta època de l'any. En aquest moment tenim en torn dels 18 a 19 graus en general, això sí, cap a punta del nord de Mallorca, fins i tot es superen amb escreix els 20 graus. A Albufera fa poqueta estona tenien 22 graus. Vaja, temperatures realment altes per ser final de gener. Això sí, demà torna a canviar el temps i a poc es normalitzaran fins i tot el cap de setmana. La tendència és que la temperatura vagi clarament a la baixa. Anem a comprovar fotografies d'aquestes darreres hores. Si començarem amb aquesta posta de sol d'ahir, des de Porto Cristo, també des de Palma. I avui de matí encara teníem el mateix salatge. I també en el cap d'Artuig, un bon temporal marítim, sempre en núvols mitjans i també alts. Ja veiem en aquest cas una imatge de Caimari, també la costa de Ponent de Mallorca, com la mà. Encara anava bastant alterada amb ones de 2-3 metres d'altura i núvols de la serra de Tramuntana un dia més. Tornem a Menorca, en aquest cas a Cala Morell, o també en aquest cas a la costa sud de Menorca, Estaler, aquí pegava un poc més. La mala mà, també la badia de Palma, hi pegava. I en conjunt són imatges d'un vent que arriba a cops de 50-60 km per hora i fa que vegem imatges com aquesta d'aquest núvol lenticular a Son Cervera. Bé, i anem a comprovar l'estat del cel i també la temperatura en aquests moments. Anem a veure com està el cel cap al nord de Mallorca, la badia de Pollença. La càmera es mou un poquet a conseqüència del vent de llevaig. 20 graus tenim cap al nord de Mallorca. De la badia de Pollença anem ja a una altra càmera en directe. Anem fins a la Savina, aquí també. El vent de llevaig. Avui pensaven que seria un poc més fort, sobretot a Eivissa i a Formentera, bufen cops de 50-60 km per hora, però pensaven que fins i tot bufaria un poc més fort. 18 graus tenen en aquest moment a la Savina. I per acabar, tornarem a Mallorca, en aquest cas a la badia de Palma, a Serenal, 18 graus, ja veus molt d'estels que volen en aquesta hora, i és que hi ha un bon onatge també a la badia de Palma. I comprovam ja les temperatures, aquestes mínimes d'avui, que de fet en conjunt pràcticament no han baixat perquè el vent ja era un poquet insistent. Això feia que pràcticament per tot arreu trobàssim mínimes entre els 11 i 13 graus. No volíem baixar gens, això sí, hi ha bandes de l'interior a Mallorca, com per exemple Binislam, baixaven fins a aquests 5 graus de temperatura. A Campos també destacam que ahir vespre tenien 2 graus, en torn de les 11 a les 12 del vespre, però ràpidament, a conseqüència d'aquest vent, bufava en cops moderats i això feia que la temperatura pujés en torn dels 10 o 11 graus durant tota la nit. Anem a veure ja les imatges del satèl·lit Meteosat per comprovar com tenim el cel mig ennigulat, estones de sol, estones que se va tapant un poc més, són núvols sobretot alts i també mitjans, han estat més abundants a Menorca i també punts de les Pitiuses, i ja en aquestes darreres imatges veiem com encara ha de passar aquesta barra de núvols, però pensem que al capvespre tindrem més estones de sol. De fet, la previsió ens indica un cap de setmana, podríem dir, amb inestabilitat. De fet, demà ens passa un front i això farà que la temperatura baixa, de manera progressiva. Hem vist ja demà cap vespre i després ja hem vist dissabte una borrasca passarà pel nord de les illes bastant enfora, però això sí, farà que tinguem bastant de vent, baixada de temperatura i també algunes plogudes, però en conjunt esperem sobretot més vent que no plogudes. De moment, avui a cap vespre el que tindrem serà un cel conjunt estirat, preferentment a Eivissa Formentera, encara en restes de núvols a Mallorca i a Menorca, però amb el pas de les hores s'anirà estirant, el vent encara serà en caps moderats de llevaig i la nota més clara avui el protagonisme el s'endú les temperatures realment altes, sobretot
cap al nord de Mallorca. Per demà ens passarà aquest front. Això farà que tinguem un canvi en l'estat del cel. Demà al matí estarà entre mig i molt ennigulat i amb possibilitat de precipitacions en principi fins al migdia. Després ja pareix que el cap vespre serà més tranquil i se començarà a aclarir un poquet el cel, però això sí, precipitacions en forma de ruixades, que ningú esperi molta pluja, però sí que podria acabar per ploure moltes bandes en conjunt, precipitacions febles. També en el cas de Menorca podria ploure i també en el cas de l'interior nord amb d'Eivissa alguna ruixada en conjunt, però poqueta cosa. El que notarem també serà aquest vent de llebets fort de massa reforça respecte avui en cops en torn dels 70-80 km per hora a Eivissa, Formentera, fins al migdia, sobretot també cap a tot el sud de Mallorca i el ponent serà aquí on farà més vent. Atenció també en aquest cops en torn dels 70-80 km per hora i una baixada petita de la temperatura. Estarà més ennigulat, això farà que sobretot les màximes se quedin més frenades en torn dels 16 graus. I el que comentàvem, a partir del cap vespre amb més estones de sol s'acabaran les precipitacions i sí que podrien tenir intensitat fortes, però pensant que duran poca estona, per tant, els acumulats de precipitació tampoc no seran molt destacables. Anem a conèixer aquesta situació marítima encapçalada per demà, on és de 2 metres a 3 metres a tot el sud de les illes, aquest llebet sé que serà bastant fort i, de fet, aquest cap de setmana parlarem encara de vent, un vent dissabte que serà de ponent, també en cops de 70, 80, 90 km per hora, tot això amb cel més estirat a Eivissa i Formentera i amb possibilitat d'algunes plogudes, preferentment al nord de Mallorca i també a Menorca, en principi poca cosa, però sí que de manera puntual podríem tenir qualque tempesta. El vent, que sobretot serà el protagonista, i començarà a baixar una altra vegada la temperatura. Baixaria en torn dels 2 a 3 graus en vista a dissabte i encara podria baixar un poc més en vista a diumenge. Diumenge encara seguiria el vent, preferentment a Menorca i també a les Pitiuses. A Mallorca quedaria un poquet al marge d'aquest vent en conjunt a tota l'illa. Diumenge també possibilitat d'algunes ruixades, sobretot en el cas de Menorca. I després ja sí que tenim una treva, tindrem molta més tranquil·litat en vista a dilluns. Baixaran les temperatures mínimes, pujaran un poquet les màximes a ambient assolellat, tant dilluns com també dimarts. Dimarts un dia en què sobretot se notarà la pujada del termòmetre. Que vagi bé. Adeu.